Hola, som la Ruth, la Marian, el Dani, el Xavi, el Jordi i jo. Som el grup de ràdio d'Andy. Benvinguts! Avui tenim a convidada a Laura Damé. Ella coordina el lleure del grup Xics. I a més fa altres activitats com teatre i dansa. Nosaltres li farem unes preguntes per poder conèixer més sobre ella. Hola. Com està? Tens fer unes preguntes? Hola a tots. És un gust poder estar aquí amb vosaltres i gràcies per donar-me la benvinguda. I sí, i tant, em podeu fer unes preguntes. Em podries tornar a repetir la pregunta, sisplau? Vale, ara sí, gràcies. Doncs sí, sóc l'encarregada de Xic per Xics. Aquest projecte es tracta de... Nosaltres el que fem és reciclar roba de segona mà, complements i joguines, que són tot per a infants, de 0 a 6 anys. Llavors al projecte hi ha en total 10 participants, que estan dividits en 2 grups. Un grup ve 2 dies de la setmana i l'altre 2 dies més. Llavors hi ha 2 espais que són el que creen aquest projecte. Un espai és el que tenim aquí a Andy, que és el taller, és on preparem tot el procés, no? Fem les etiquetes, posem els preus, ho etiquetem per talles, dobleguem i fem tot el que és aquest procés. I després hi ha un altre espai, que és l'espai solidari, que està al carrer Alemanya número 8, molt maco, perquè ho aneu a visitar tots. I allà el que fem és simplement atendre els clients i col·loquem tota la roba que aquí al taller s'ha preparat primerament. Per què es diu així? Xic per Xics, per què es diu així, el títol? Doncs jo quan vaig entrar a treballar a Andy, ja el projecte es deia Xic per Xics. Llavors realment la història del per què es diu així no me la conec del tot en primera persona, però sí que pel que sé ve de Xic per Xics, és de nen petit, no? Quan és xic, doncs és d'infant. Com nosaltres el que fem és treballar amb roba de 0 a 6 anys, doncs vol dir que tot el que fem està dirigit cap a les persones infantes. Això per un costat. I després com a extra també us puc explicar que el logo de Xic per Xics, si us fixeu, no sé si us heu fixat alguna vegada, però Xic per Xics són els 2 ulls i després a baix té com una boca que representa que és un nadó. Aquesta és la història del logo. Sí. T'agrada Xic per Xics? I tant! Xic per Xics és un projecte molt bonic, a mi m'agrada molt perquè té una doble funció i al final això crec que és el més maco de tot. La primera funció és poder treballar amb els participants, que aquesta part és la que a mi més m'agrada. Tots els participants d'aquest projecte s'involucren molt, estan molt motivats i al final veig com ells milloren les seves competències laborals i això la veritat que és molt enriquidor. I per l'altra banda, l'altra funció és ajudar la ciutadania amb preus molt simbòlics a que puguin venir al punt solidari i adquirir tots els productes que tenim. Què es fa al lleure d'Andy? Doncs el lleure és un altre projecte que hi ha aquí a l'entitat. El lleure d'Andy el que es fa és simplement, amb una paraula ho diré, divertir-se. El lleure consisteix en passar-ho bé amb un grup d'amics i hi ha diferents grups i tots ells surten
ja sigui aquí per Sabadell o per altres llocs, depèn del que ens deixi els confinaments que ens estan posant ara, i sobretot fer diferents activitats divertides. Per exemple, us puc posar alguns exemples. Fa poc hi ha grups que han anat al circ, també van al cinema, també han anat moltes vegades a prendre alguna cosa, o a les barques que hi ha al Parc Catalunya. Hi ha moltes activitats en les que tant jo com qualsevol altra persona ens divertim molt i això és el més bonic. Quants grups hi ha? En el lleure actualment hi ha 5 grups. Hi ha 4 que surten de forma presencial, tots estan formats entre 5 i 6 persones, i després hi ha un altre grup que s'ha creat aquest any per això del Covid, que es fa online. Els que no volen sortir de forma presencial sempre s'ha buscat una altra alternativa, que és fer un lleure online mitjançant dinàmiques o activitats en les que també es puguin divertir. Quina és la base del sistema? La base del lleure, molt bona pregunta aquesta. La base del lleure és potenciar l'autonomia de tots els participants que formen part d'aquest lleure. Al final considero que tots són persones i tothom ha de sortir amb els seus amics d'una forma autònoma i passant-ho bé. Llavors al final la base del lleure és aquesta, el fet de poder interactuar, compartir moments amb altres persones i poder sortir i tenir aquesta vida social que tothom necessita. Ballar. Com vaig aprendre a ballar? Ui, aquesta pregunta, doncs jo quan era molt petita, amb 2 o 3 anys, ja era un terremoto, era molt nerviosa, sempre estava ballant, fins que al final va haver un moment que van haver de fer alguna cosa amb mi, perquè no podia estar a casa tot el dia movent-me i saltant. Llavors em van apuntar a dansa. Aquí jo vaig començar a descobrir un món molt maco que es va convertir en una passió totalment i des dels 3 anys que no he parat de ballar. Com vas a fer teatre? Teatre? Doncs dansa i teatre al final són 2 activitats artístiques que van de la mà, van molt relacionades. Al final, en el moment en el que m'ensenyen a fer dansa, també m'estan ensenyant a fer teatre. El fet de sortir en un espectacle, pujar a un escenari, també és molt expressiu i al final mentre estàs ballant t'estàs comunicant, ja sigui amb el cos o amb la veu, però d'una forma o una altra estàs fent aquestes activitats artístiques que són tan divertides i a la vegada omplen molt. Quan jugues aquestes activitats? En aquestes activitats, actualment, a dansa hi ha 7 joves i a teatre hi ha 10. Som un grup molt xulo i sobretot estem supermotivats per fer sempre coses molt divertides i ensenyar a l'entitat què és el que fem, que aviam si aquest any ho podem compartir amb tots vosaltres. ¿A tu t'agrada ser monitora de teatre o dansa? No m'agrada, m'encanta. Aquestes activitats són, per mi, crec que, podria dir, amb les que millor m'ho passo. Quan jo vaig començar a treballar aquí a Andi, mai oblidaré que la primera cosa en la que vaig començar va ser fent suport a dansa. I això em va obrir les portes, no? I al final és una activitat que crec que mai podria deixar. Fins aquí la nostra entrevista. Ha sigut molt interessant. Moltes gràcies, Laura. Gràcies a vosaltres.